Soc Carme Pardo i provinc de la Universitat de Girona i allà em dedico a fer classes d'història de la música i estètica i també participo des de la seva fundació en el màster d'art sonor de la Universitat de Barcelona. Quan l'Aia em va proposar els cursos sobre introducció a l'art sonor, el primer que em vaig plantejar és per què és important. Des del temps que l'art sonor està introduït en el nostre temps, perquè encara una introducció. I penso que és absolutament necessària perquè, malgrat que ja forma part de la història del segle XXI i d'una gran part del segle XX, encara és un gran desconegut. Per què és important? És important perquè està darrere dels símptomes, dels canvis de paradigma que va haver-hi en les segones avantguardes, tant en la relació entre art i vida com en la difuminació entre el que eren les fronteres de les arts. Però sobretot també és important perquè això ha modificat la manera en què mirem i escoltem. I tenint exemples de l'art sonor com a base, em sembla que ens ajuda molt a entendre una gran part de la manera en què funciona la fluïdesa del nostre món. Per això convido a tothom amb aquest curs.